Tornem ara a Caldes de Montbui. Us explicàvem començar, és la festa major més tardana i avui es donava el tret de sortida. Gemma Permanyer, com està l'ambient a Caldes de Montbui? Doncs... Miqui, com que suposo que ja deu sentir des del plató ara mateix qui fa acte de presència en aquest escenari, són els castellers de Caldes de Montbui, els escaldats, que tenen la seva diada, la seva jornada castellera, aquest dimarts, i així ho estan presentant ara mateix en aquest escenari. Com us dèiem abans, coneixerem protagonistes de la festa de primera mà, i per això m'acompanyen la regidora de Cultura, la Laia Cuscó, i la Núria, la cap de colla dels geganters de Caldes de Montbui. Laia, en primer lloc, com esteu? Doncs molt bé, molt contents i satisfets de tornar a estar a la plaça, de tornar a celebrar la nostra festa major. Com ha anat tot aquest període de venda d'entrades, d'aforaments limitats marcats per la pandèmia? Era una festa major un xic diferent per tot això. En quin punt es troba ara la festa? Doncs la festa es troba ja que l'engeguem i amb quasi totes les entrades exaurides, sobretot els actes de cultura popular que van ser èxit rotund, que demostren molt com són la nostra festa. Queden els actes de nit, sobretot els concerts, que encara ens queden algunes entrades per vendre, que esperem que s'acabin d'omplir perquè entenem que la dinàmica juvenil porta uns altres temps i ja s'acabaran d'omplir. De totes maneres, convidem a tothom a venir a la plaça perquè sempre hi ha aquest punt d'absentisme que podríem acabar d'omplir amb la gent que s'ha quedat sense entrada. Per tant, si algú s'ha quedat sense entrades, que vingui igualment, que potser acaba trobant lloc. Som en aquest acte d'inici amb molta presència de la cultura popular. Normalment no es començava la festa major amb aquest acte. No sé, Núria, com ho heu viscut vosaltres? Bé, clar, estem molt contents pel fet que per part d'Ajuntament ens hagin demanat més implicació a la festa major, més visualització, perquè al final... Per exemple, la nostra colla surt només un dia de festa major. El fet que puguem moure'ns també a l'inici i al final és important perquè tots així ens activem més i sortim i estem més dies a prop del poble. Hem vist fa una estona el vostre gegantó passejant per aquí al mig del públic. Quan feia que no sortia? Doncs, per sort, vam poder sortir per Sant Jordi, aquí al poble, que ja es va començar a poder fer coses, però feia moltíssim. Vam fer un acte de la retrobada, però amb dos anys... Hem fet només aquests dos actes que han sigut aquests últims mesos. Què n'espereu d'aquesta festa major? Que la gent estigui contenta i els nens, que és el poble pels gegants, sempre és el que més omple i el que les famílies tenen més ganes de veure. I que la gent crida una mica l'atenció de la gent també. I és més, des d'aquests dos dies que ha començat a moure's tot, han vingut ja tres famílies a dir-nos volem formar part de la colla, vull dir que això ho necessitàvem. Això era una crida que ens feies aquí a l'Infovallès mateix el dia de Sant Jordi quan parlàvem. Ens ha ajudat molt el fet de fer festa major, de tornar a sortir, que la gent et vegi, ens ajuda que tinguin ganes d'apuntar-se. Regidora, des de l'Ajuntament, què se n'espera d'aquests dies? S'espera que la gent surti al carrer, que hi hagi alegria, il·lusió, que esborrem tot el que hem passat i tornem a començar. Ganes que bulli el poble i tornar a sentir que Caldes té una forta i bona festa major. Ara, quina sorpresa ens espera ara mateix aquí? Hi ha alguna cosa que ens pugui desvetllar? Bé, la sorpresa avui era això, tornar a veure totes les colles de cultura popular junts a dalt de l'escenari, al peu de plaça, i la sorpresa aquesta nit és Quim Masferrer, doncs amb la primera actuació d'aquesta festa. Doncs bé, Miqui, nosaltres acomiadarem aquesta connexió des d'aquí a la plaça de la Font del Lleó, on estem segurs que aquest escenari seguiran passant coses, encara que la Laia no ens hagi volgut explicar tot. D'aquí una estona us explicarem què més ha passat des d'aquí mateix. Doncs així ho farem, Gemma. Moltíssimes gràcies. Tornem amb tu en uns minuts. Nosaltres anem a parlar ara d'esports.